el desenvolupament del corredor mediterrani doncs és una infraestructura vital per poder tirar endavant amb eficiència la nostra economia en el futur, no? Llavors, com que som conscients, plantejàvem l'acció en base a la vessant, a una vessant política, que era que l'Estat central està manifestament sempre a favor d'infraestructures centralistes amb l'excusa de cohesionar el territori, però mai amb l'excusa de fer infraestructures que realment siguin eficients per a l'economia. Per altra banda, els governs autonòmics són captius del govern central perquè, tot i que hem aconseguit aquesta unitat d'acció, la veritat és que no poden cridar gaire perquè bé, ells són cautius de l'economia central, depenem del finançament d'Espanya i, per tant, podem cridar molt, però segons com ens diran que no cridem tant perquè, bueno, doncs perquè hi ha altres prioritats per ells, no? En tot cas, som cautius de l'economia espanyola i, per tant, no podem realitzar el nostre tarannà com ens agradaria, no? Des de la vessant econòmica, està clar que l'Estat central no té calés, per tant, si ja des d'una visió política no vol afavorir el nostre corredor i en vol afavorir un altre, que és el central, que no està aprovat ni refusat totalment per la Comissió Europea de Transports, evidentment els pocs calés que tinguis no els dedicarà cap a nosaltres. Per altra banda, el corredor mediterrani és una entrada superimportant, tots els ports de la vessant mediterrània és una entrada superimportant per tot el que són les importacions asiàtiques cap a Europa i a l'inversa per tot el que són les exportacions asiàtiques cap a Europa. Per tant, hi ha molts operadors logístics i corporacions d'inversió privada que voldrien o estarien interessades en, des de la privada, aquesta infraestructura, no? Per tant, per això es desenvolupa la campanya, que es desenvoluparà a nivell territorial en cada comarca de Catalunya i en les comarques del País Valencià, on es recolliran signatures, en cada territori es farà un acte de recollida de signatures i l'objectiu final és aconseguir l'entorn necessari perquè des de la inversió privada es pugui crear un consorci públic-privat en el que es desenvolupi la infraestructura el més aviat possible. Que el mes de desembre, el 14 de desembre, es fa un acte genèric al castell de Peníscola on es presentaran totes les signatures aconseguides, es presentaran les vinculacions que s'hagin aconseguit amb totes les organitzacions patronals, institucions públiques i privades diverses, governs, etc etc. I paral·lelament, el que s'està fent amb tot el que són ens públics, a nivell d'ajuntaments, a nivell de consells comarcals, a nivell de diputacions, es presenten mocions en defensa del corredor, el contingut de la moció és el corredor en si mateix, el manifest en si mateix, perdó, i s'insta a cada entitat, a cada ple, a que traslladi el contingut del corredor, del manifest, perdó, al Departament, en aquest cas a Catalunya, el Departament de Territori i Sostenibilitat, al Ministeri de Foment i a la Comissió de Transports Europea. De tal forma que no només fem soroll des de l'acció cívica i empresarial, sinó que a nivell institucional, totes les representacions institucionals del poble estiguin demandant d'una forma uniforme la defensa del corredor davant de totes les institucions que puguin decidir amb el seu finançament.